estem parlant amb dues seleccions europees, no ho tenim tancat, hi ha una que ho tenim molt avançat, que és la República Txeca, però no s'ha tancat. Pensem tancar-ho aquesta setmana a Madrid. Si no és la República Txeca serà una altra, però sembla que és Txèquia que ens ha confirmat la voluntat de poder venir i estem tancant els serveis d'última hora. Jo el que volia, sobretot, i tinc la possibilitat aquí de dir moltes gràcies a tota l'associació de Rugby a 13 catalana i sobretot al Sergi Basquets per tot el treball i tot el que han fet fa un any i mig per promocionar i per fer viure aquest Rugby a 13 aquí a Catalunya. Doncs, bueno, el que volem fer és rendre homatge una mica a tot aquest treball que han fet des de fa un any o 2 anys i dins de tota la presentació del partit, dins de tota la presentació del partit, mirar de fer un partit de selecció catalana amb una selecció Europa per rassemblar tota aquesta família gran del Rugby a 13 català. I si cal que uns jugadors de Perpinyà vinguin a jugar aquest partit per passar davant una mica, per ensenyar una mica, amb molt de ple i ja vindran a jugar amb moltes ganes. Jo només volia dir que la selecció dels partits amistosos que ja ha fet, que hem comptat amb jugadors no catalans, i ara el que es tracta és de, a la